Sí, així és el tercer any que es fa aquest festival, el primer al Museu Marítim de Barcelona, i trobem cerveses tan peculiars com, per exemple, aquesta belga que ha fermentat dins d'una piscina a l'aire lliure, o, per exemple, aquesta egípcia d'on és originària la cervesa i que està feta amb ingredients de tot el Mediterrani, i això es nota al provar-la. I l'estrella d'aquesta fira és aquesta cervesa americana que, a més, acaba de guanyar un premi. Cerveses artesanes, totes elles de fora, però també n'hi ha d'aquí, com, per exemple, aquest pack que és el que recomana el festival i que cada una de les 4 cerveses està feta per 4 artesans catalans i cada una d'elles, com dèiem, potencia els 4 ingredients bàsics de la cervesa: l'aigua, la malta, el llúpol i el llevat. Com funciona aquesta fira? Molt fàcil. L'entrada val 7 euros, dona dret a 2 cerveses que s'han de triar d'entre aquests 50 tiradors que hi ha aquí, una fira per la qual passaran aquest cap de setmana unes 30.000 persones, això són 5.000 més que l'any passat, i les cerveses n'hi ha més de 300 que van canviant. I com sabem la que hi ha cada moment en cada tirador? Molt fàcil, s'ha de consultar aquesta pissarra. Totes elles van rotant, excepte 2 sense alcohol i una de celíaca. Les 2, sigui com sigui, també són artesanes. La cervesa m'agrada molt perquè en pots tastar d'un milió de sabors diferents i amb aromes molt variats i sempre et sorprenen. En aquest cas jo m'he pres una de caramel perquè és molt suau i és molt dolça i sap a caramel. Aquesta, que acabo de provar ara mateix, no l'havia provat mai, es diu Gotha i és una triple d'estil belga espectacular, increïble. És una Imperial Stout americana, té molt sabor a cafè, molt amarg, és molt cremós i bueno, és molt complexa. Tenen un gust que no és la típica cervesa que proves normalment a qualsevol establiment o com de les típiques que es veuen a diari. Aleshores tenen el seu gust especial.